Més de 40 persones amb paràlisi cerebral i afectacions similars assisteixen diàriament al Centre Ocupacional Esclat 2 del Guinardó. Són persones adultes que continuen amb el seu desenvolupament social i laboral un cop finalitzada l'etapa formativa. Amb aquest objectiu es va posar en marxa ara fa 25 anys. Va sorgir la necessitat de fer un centre que acollís a les persones més grans, ja adults. I va ser quan es va crear el Centre Ocupacional Esclat 2. Fan diferents tallers des d'informàtica a reciclatge passant per bijuteria. També treballen aspectes com la logopèdia o l'estimulació multisensorial. El servei que s'ofereix ha anat evolucionant. Així com fa molts anys, la idea era tenir-los ocupats i que estiguessin contents i fessin activitats productives. Des de fa ja uns quants anys el que volem és alguna molt més, i és ajudar-los a aconseguir allò que ells realment volen i necessiten. L'objectiu és que els usuaris descobreixin quines activitats els agrada més fer i se centrin en desenvolupar les capacitats necessàries per desenvolupar-les. M'agrada molt el món d'informàtica i sobretot el món de la comunicació, com la tele, la radio. Yo toda mi vida aquí. Espero jubilarme aquí. Es un bien para mí, porque también tengo a mi pareja y tengo también mis amigos. Aquesta exposició és un dels actes que han programat per celebrar el 25 aniversari. Recull, de fet, la història d'un centre ocupacional que té com a objectiu de futur treballar d'una manera més transversal amb la resta d'equipaments d'Esclat que hi ha a Barcelona, com l'escola, la residència o el centre especial de treball, entre d'altres.